Continuen a bon ritme les obres d'infraestructures i semipeatonalització dels carrers de Peris i Valero, Pintor Sorolla, Francisco Collado i Sant Antoni. Així es dona solució als problemes que hi havia en aquests carrers amb les següents actuacions. Substitució de la xarxa d'aigua potable, substitució de la xarxa de clavegueram, nova infraestructura subterrània per a futures xarxes de comunicacions, semipeatonalització dels carrers amb la creació d'una plataforma única enrasant les voreres amb la calçada. El cost és de 255.000 euros i té un termini d'execució de 6 mesos. Continua la renovació dels col·lectors de fecals per a donar solució als problemes detectats i millorar la xarxa de sanejament en el barri de l'Orà, als carrers de Sant Roc, Carabanchel i un tant del carrer de Colón. L'objectiu és millorar el transvasament del clavegueram d'oest a est per la retenció d'aigua en mal estat i tubs embossats, entre altres factors. Tot un projecte global de major grandària que es preveu finalitzar a la fi de febrer una vegada s'acaben els dos últims trams de Blasco Ibáñez entre el carrer València i Comtes de Tregona. L'Ajuntament de Massanassa ha volgut reconèixer l'excel·lència i l'esforç dels estudiants de Massanassa amb un homenatge públic celebrat en el Saló de Plens de l'Ajuntament, amb l'assistència dels alumnes i els seus familiars. L'Ajuntament de Massanassa està compromès en protegir el medi ambient i ha aprovat unes mesures que pretenen incentivar que les vivendes puguen instal·lar panels solars per a subministrar-se electricitat de forma autònoma per a l'autoconsum. En concret, aquestes vivendes tindran una bonificació en la quota de l'IBI de fins al 50% anual durant 5 anys, amb un màxim de 400 euros cada any. Així, l'Ajuntament aposta per un consum energètic responsable i cuidadós del medi ambient. De nou es celebrarà l'Escola d'Hivern per a tots els xiquets i xiquetes escolaritzats des de primer d'educació infantil fins a 6è de primària. Enguany es velarà per la seguretat dels més xicotets, reduint cada grup escolar a 10 xiquets i proporcionant diferents ubicacions municipals, el poliesportiu municipal, el centre Ausiàs Marc i el centre Lluís Vives. Tindrà lloc els dies 23, 24, 27, 28, 29, 30 i 31 de desembre, 3, 4, 5 i 7 de gener. El seu horari serà de 9 a 14, comptant amb un servici gratuït d'escola matinera de 8 a 9 hores. Ja està així la programació de les festes de Nadal i Reis d'enguany, dins d'un context on des de l'Ajuntament i l'àrea de cultura s'ha treballat per a oferir la major protecció a la població de Massanassa. S'han eliminat activitats que estaven programades des de fa temps i s'han modificat i traslladat diversos actes a zones exteriors. A causa de l'augment de casos de la Covid-19 en el nostre municipi demanem responsabilitat a tot el veïnat. Malgrat la situació, enguany no deixarem de veure el tradicional concurs de targetes de Nadal, el concert de Nadal del Centre Instructiu Musical i l'Orfeó Polifònic de Massanassa, espectacles amb motiu nadalenc, la recepció de la cavalcada de Reis, entre moltes altres més activitats dirigides a totes les edats. Dilluns que ve, 20 de desembre, es celebrarà el sorteig Comerç amb Premi, una campanya que ha posat en marxa l'Ajuntament a través de Reforça Massanassa i que busca ajudar al comerç del nostre municipi gràcies a un conveni amb l'entitat bancària Caixa Popular. Després de quasi 3 mesos des de l'inici de la campanya, hem tingut més de 30.000 participacions
amb un total de 16.000 euros a repartir entre les persones premiades. El sorteig es realitzarà en el Saló de Plens de l'Ajuntament de Massanassa a les 12 del migdia. El bitllet de 3.000 euros serà la primera extracció. Seguidament, les 130 paperetes amb valor de 100 euros per a consumir en el comerç local.